Un bon amic diu que el mercat són el centre d'interpretació gastronòmica i alimentària més grans al món. I avui anem a un d'aquests mercats que tenim a Catalunya. Concretament avui anem a la plaça Mercat d'Olot, que aquí avui volem parlar de mercat, però també volem parlar d'un dels productes que crec que els catalans estimen més en el ram de la carn. Bé, podríem parlar de la vedella, podríem parlar del pollastre, del gall del Penedès, del capó del Prat, però avui volem parlar de porcs. I per això doncs, hem vingut fins aquí a veure si trobo per aquí en Jordi i en Fermí, que són dues de les persones especialistes en el món del porc. Mira, ja els veig. Jordi Vilarrasa, bon dia. Bon dia. Fermí Coromines, bon dia. Ei, bon dia, bon dia. Escolteu, quin mercat més eixoric que teniu, eh? Home, la veritat que sí, que és un mercat molt maco i convidem a tothom a venir aquí al Mercat d'Olot. Tant en Jordi com en Fermí ja estàveu en aquell mercat antic, aquella plaça Mercat d'Olot, de parades petitones, de poca llum. Com ha canviat el mercat de Catalunya, eh? Molt. Jo estic molt content, eh? Tenim un mercat que, bueno, ple de llum, entra el sol per tot arreu, esplèndid, modern, i a més, cuidado, el 80% productors, molt important, molt important. 80% productors. Escolteu una coseta, ha canviat els últims anys el concepte del mercat com a model de comerç? És a dir, la gent que hi havia abans amb la que hi ha ara ha canviat? Bueno, la gent ha canviat, no ha canviat, perquè aquí a Olot sempre ha volgut apostar per qualitat, per un bon producte, i la veritat doncs, ha canviat innovant productes, no? Per exemple, el costelló de porc sempre havíem tallat així, i encara continuem fent, però també es fan altres maneres de vendre el producte fresc, o doncs jo crec que el mercat doncs, també és una part que doncs, l'hem innovat, no? S'ha innovat producte. Jo recordo fa molts i molts anys quan venia al mercat, de gent jove n'hi havia poqueta, hi havia moltes senyores grans per aquí al barri, d'aquí a la zona del centre d'Olot, però ara cada vegada s'hi veu més gent jove també al mercat, és a dir, aquella confiança, no?, que ara deia en Jordi, doncs abans el costelló es venia a talls i ara es ven amb xurrasco, no? Sí, sí. No, jo crec que la gent jove està més conscienciada també de que s'ha de potenciar i protegir els productors. O sigui, quins són els ous més bons? Els del nostre galliner, no? No hem d'anar lluny, hem d'estar a prop i cuidant els productors que tenim aquí a la vora. Escolteu, vosaltres dos, si teniu alguna cosa en comú, és que sous dues parades que veneu porc, però que veneu el vostre propi porc, és a dir, el porc que engreixeu, que sacrifiqueu i que transformeu. Doncs és així, jo vaig tenir molt clar, vull dir, quan vaig acabar formació professional agrària, a casa érem una casa de pagès i ja criàvem la criança de porc, i jo doncs, vaig voler arribar a fer des de la criança, l'elaboració i vendre doncs, el producte al punt de venda, que és el Mercat d'Olot, no? La capital, doncs, que és l'únic mercat que hi ha a la comarca, és l'únic mercat que hi ha a Olot, i la veritat doncs, que controlem des de la criança fins al punt de venda, no? I aquí és on ens podem defensar molt més, no? Que coneixem molt bé el producte, que el fem, l'elaborem i el venem. I és una manera doncs, que el client té la màxima informació, la màxima que el productor doncs, estem a davant de cada dia del taulell i a davant del producte. No? Jordi, com va començar això? Perquè tu ets jove. Jo, la veritat, tenia 19 anys, vull dir, quan vaig començar molt jovenet, que ara a vegades com penso, hosti, 19 anys, dic, Déu-n'hi-do, el que vas ser doncs, atrevit, i ara, aquest any, doncs, el 18 de novembre, em farà 30, no? Un projecte doncs, que va començar des de casa, d'una casa de pagès, doncs, que teníem les 25 truges, les 25 vaques, i al final doncs, jo vaig fer aquest projecte des de formació professional agrària i bueno, no, pensar avui que farà 30 anys, doncs la veritat que bueno, començar a zero i començar doncs, aquest moment aquest moment que estem, tenir aquest projecte amb aquests 30 anys treballant-te'l cada dia, de ben aviat al matí fins ben tard al vespre, la veritat que molt content, amb molta il·lusió, amb molta constància sempre, i això és el que ens ha fet
estimar la feina que fas, la il·lusió, la constància, i ens ha fet créixer, doncs, arribar aquí aquests 30 anys, que no és fàcil, A vegades la gent llença la tovallola i nosaltres doncs, no l'hem llançat, perquè doncs, sempre hem cuidat doncs, el bon producte, tenir la matèria prima nostra i tenir doncs, aquests clients també que han apostat per aquest producte, no? Que estem en una comarca que la gent, la veritat, que no ha parat mai de confiar en nosaltres i el que ens ha ensenyat el client sempre cada dia fer-ho més bé, no? I ara penso que estem un moment, com hem dit, no? Un mercat nou, un mercat molt maco, però també a dintre d'uns productors i un producte doncs, excel·lent, no? Que això poques comarques ho poden dir. Fermí, tu ets veí gairebé de parada aquí al Mercat de Sant Jordi, portaveu ets de granja perquè tots dos sou de Begudà. Tu fa 30 anys on eres? Què feies? Bueno, jo, de fet, el meu ofici és de pagès. O sigui, fa 30 anys estava fent de pagès, vàrem dedicar-nos al món del porcí, vàrem arribar a tenir 220 mares i més de 1.000 porquets, però no ens en sortíem. Llavors vàrem decidir fer un canvi. En vez de competir per quantitat de porquets, competirem per qualitat de porquets. I vàrem canviar la raça, treballem amb raça d'Uroc pura, amb l'alimentació que feien ja abans els nostres avis, i amb una edat de sacrifici que creiem que són òptims. O sigui, el nostre porquet pesa entre 90 i 92 quilos en canal. Això vol dir 120, 130 quilos en viu. Clar, hi ha una cosa molt important en tot això que ara parlaves, Fermí, que és el tema de la raça, l'alimentació i també com viuen, no? El nivell de vida que tenen, no? Això que es parla tant ara del benestar, diguem-ne, dels animals. Doncs el benestar animal, nosaltres doncs, el nostre porc a casa, primer de tot hi ha una raça que es controla, una alimentació que la fem la cooperativa del Camp d'Olot Alimentació amb una fórmula doncs, molt natural de cereals, de blat de moro, de favor, remolatge, i després doncs, l'espai, no? L'espai aquest doncs, que el porc pot córrer fora amb la palla, més lliure, més això. Què vol dir això? Que doncs, tarda molt més a créixer, no? Què vol dir? Que té un benestar doncs, animal molt bo. Què ens passa també? Doncs que ho tenim tot molt a prop, no? Des de la granja fins a l'escorxador, fins a la botiga. Vull dir que en 3 quilòmetres es fa tot, no? Vull dir que, clar, això aviat és dit, no? Vull dir que abans diguem del quilòmetre zero, això sí que és un quilòmetre zero, perquè la veritat que està tot molt a prop. I la veritat que un bon producte com aquest, si no el poguéssim fer així, amb aquests pocs quilòmetres, és difícil de poder fer després un producte fresc cada dia, un producte controlat cada dia a la botiga, un producte doncs, que després, bueno, si tinguéssim molt més quilòmetres, doncs, no el podríem fer doncs, tan fresc i tanta qualitat. Fermí, clar, estem parlant del porc, sigui la raça que sigui, parlem d'una d'Uroc, que podem parlar doncs, inclús d'una barreja entre d'Uroc i alguna altra raça, perquè això del món de la carn i el món del greix infiltrat ara està de moda, això ho veiem amb les vaques, amb el vacum, amb la vedella, amb el bous, no? I també ho veiem amb el porc. És a dir, per una banda havíem passat uns anys, ara fa doncs, una bona colla d'anys, que el porc s'havia estandarditzat cap a fer un animal només de carn, però clar, vosaltres feu dues coses. Per una banda, veneu carn, per l'altra, feu embotits, per tant, el greix és important a l'hora de fer embotits, i jo crec que avui en dia podem dir que avui en dia la gent torna a valorar la carn de qualitat, però també la carn que hi hagi greix, diguem-ne, sigui infiltrat o sigui de fora. És a dir, la gent sap que el greix és el gran transmissor dels sabors. I tant. Tu si vas al metge, primer diu, fumes? No fumis. Beus? No beguis. I llavors salta el porc. Però te diuen, però si és un porc ibèric ben criat, sí. Per tant, no és el porc en si que és dolent, és de la manera que està alimentat i de la raça, no? Jo als clients que venen aquí els dic sempre, guaiteu, quin entrebarat. El gust que dona la carn no és el muscle, és el greix. Per tant, quan més entrebarat, més bo. I si està ben alimentat, no ens ha de fer por. Al contrari, és saludable, segur.
És saludable, segur. Escolteu, hi ha una cosa molt important aquí, perquè jo estava mirant aquí, mentre us esperava ara que estava ple de gent, això, les dues parades, i veus com les parades també dels mercats van canviant, no? Van mutant. Abans, per exemple, veies moltes llonzes, o veies la gent, no?, que hi ha a darrere dels taulells, que talla, agafa el costellam de porc, tot el llonzat, i talla llonzes, i ara de llonzes no sé si en veneu gaires, no? La veritat que sí, que se'n venen, no? Però a mi, 15 anys enrere, em diuen que el que vendria ara, que és dit, no, bueno, en aquell moment doncs, no hagués pensat mai la manera doncs, de vendre doncs, aquest producte tant innovació, no? Vull dir, tens una part que, el que has dit tu, tens els dos això, però sí que hem donat un tom en 10 anys cap aquí que la gent doncs, com més preparat, diguem, com més fet o com més a punt estigui, doncs millor, no? El llom en llibrets, les pilotilles, tot doncs bé, bo i preparat i fet, no? I això, la veritat, no ens hauríem pensat mai, 15 anys enrere, fer tantes elaboracions com estem fent ara. Hamburgueses en fem 40 classes, no? Amb verdura, amb formatges, i clar, la veritat que no ens hauríem pensat mai, i això doncs què vol dir? També estem en un mercat que obrim de les 8 del matí a les 7 de la tarda, moltes hores de poder vendre. Això què vol dir? Que ens passen clients doncs, dels més joves, els més grans, i la gent de totes les edats volen doncs, trobar aquest punt d'innovació doncs, de producte, no? I aquí la veritat sí que al Mercat d'Olot jo crec que ho hem fet, no? Vull dir que pots venir aquí i no veure la llonza sol, veuràs que al costat hi ha diferents productes innovats de la llonza, del llom, del filet i de totes les parts del porc. El porc, nosaltres aquí aquest mercat també està molt bé perquè cada parada està especialitzada en el seu producte, el que ven porc, el que ven vedella, i, bueno, i del porc doncs, sí que s'aprofita des del morro fins a la cua, no? I aquí sí que ens permet fer molt de plats, ens permet fer molt d'elaboració molt diferent, no? Del morro fins a la cua, aquesta frase tan bonica que fa de que el porc s'aprofiti tot. A veure, us proposo un joc. Si agafem des del morro fins a la cua, veiem quines són les peces o quines són les elaboracions que us demanen més a la vostra clientela. Per exemple, per començar, la part del morro, la part del cap. De què em fas, Fermí? I què és el que et demana més la gent? Bueno, aquí a la Garrotxa encara es fa molt a l'hivern, evidentment, es fa molt d'escudella i carrandolla. Per tant, quan és a l'hivern en venem molt de morro, molta orella, o sigui, venem per fer molt de carrandolla. Quan va arribant més a la calor, llavors el que fem és un cap de porc. Fem un embotit que diguem cap de porc, que allà aprofitem tot el que és el cap de porc. I ara doncs, bueno, estem intentant que la carn de perol, que només es feia a l'hivern, doncs fer-la també a altres èpoques i cuinar-les diferents, perquè aquí jo crec que tenim una clau. El cuiners o la manera de cuinar és el que ens farà fer que una cosa que mengem normalment a l'hivern puguem ser a l'estiu. Si fem un rostit o si fem la carn de perol doncs, amb una salseta, amb tomata, doncs tot això fa que aquesta part del porc continuï venguent-se fora de l'hivern. Tenim la part de la papada i la part del clatell. Jordi, aquí quines peces en traiem i què és el que més es demana? Bueno, la veritat, doncs, això, no?, que tenim la part de la papada, la part aquesta que podem posar la botifarra negra, la botifarra blanca i tot aquest tipus d'elaboracions cuites. La veritat que aquí també a vegades parles amb altres comarques, no?, i et diuen, ostres, tanta botifarra de perol veneu, tanta botifarra negra veneu, doncs aquí sí, i suposo que és perquè el que dèiem, aquesta comarca d'aquest client tan fidel, aquest client tant que encara li agrada doncs, l'hivern, aquest producte doncs, com els llardons, com, saps,
bueno, no, podem treure'n de la papada, podem fer molt tipus de producte. Mira, hi ha una cosa, per exemple, que aquí no solem tenir costum, i en canvi a Itàlia, no, la papada la curen com la cansalada, com la ventresca, no, el guanciale, que ara tothom a l'Instagram, a les xarxes, que fa la carbonara, no, amb el guanciale, i aquí no la solem curar, no, la papada? Nosaltres ho fem i sempre els hi diguem, perquè la gent com et ve i parla del guanciale, nosaltres diem, és la papada del coll, la cansada del coll, salada, i per fer, jo sempre dic, una bona pasta sempre és la papada del coll, amb sal i pebre, salada, penjar d'uns dies, i aquí, doncs això, i la veritat que està posant molt de moda i la gent t'ho demana i a vegades es sorprèn com tu els hi ensenyes i els hi dius, és aquest producte, no? Perquè, bueno, la gent, doncs, a vegades no el trop o no... Com que aquest nom doncs, és dels italians, doncs nosaltres en diguem la papada del coll, i quan la tasten i quan la proven, tornen a venir a buscar aquest guanciale o aquesta papada del coll per fer aquella pasta que, bueno, fer una pasta amb una papada del coll o amb un guanciale mai més fas amb ell com fumat, Clar, hi ha una cosa que dèiem, això, tota la part del clatell, Fermí, que jo quan era petit aquí la gent només demanava carn magra, i ara la carn magra, no?, el cap de llom, diguem-ne, podria indicar, li hem canviat una mica el tall, i ara no en traiem només una peça, sinó que en traiem diverses peces, i molt estimades, no? I tant. Sí, sí. Aquí nosaltres venem el coll enter, però sí que si tu demanes la presa, doncs és una part del coll que és més magra, però molt entreverada, i això fa que sigui molt més gustosa. De totes maneres, jo crec que els carnissers el que han de fer és anar educant la gent també. Arriba un punt que ells ja te demanen consells. Escolta, jo vull fer un estofat. Escolta, estofat, agafem a carn del coll, que és més tendre, és un pèl més grassoneta, però se't caurà molt bé i tindrà molt més de gust, perquè porta un xic de grassa i això farà que tot l'estofat es torni més bo. És el que dèiem abans de la grassa. D'aquí fem el coll i llavors ja passem al llom, no? Bueno, del llom se'n demana molt de llom, i una part molt valorada del llom és el llom de dos colors, que és la part del final, i aquesta és molt més tendra també, i també hi podem treure, no sé, hi ha la vela, que també es pot agafar, una altra peça que s'ha ficat de moda ara. Quina és? On és la vela? La vela és la part final del llom, diguéssim, els dos colors, la punta que acaba com una vela, que acaba com una vela. Aquesta és molt més tendra també, Per què? Perquè també hi ha més greix i és més entreverada. Llavors, són cosetes d'aquestes que la gent ho va demanant, perquè els cuiners també ho expliquen, les coses, i llavors això fa que et demanin coses que abans ni sabies que hi eren, o et pensaves que tot era el mateix. Tenim la part de l'espatlla, que l'espatlla, una gran part de l'espatlla se'n va cap a la banda, diguem-ne, de fer embotits, com per exemple la llangonissa, carns nobles, magres nobles, però no sé si en traiem alguna peça de l'espatlla que sigui de la pròpia espatlla o que estigui amagada per allà a l'espatlla. Nosaltres abans, doncs, com dius, no, Pep, que l'espatlla anava tota doncs, per fer les salsitxes, fer la botifarra, això, però ara també uns anys cap aquí, i això també ha estat gràcies als cuiners i gràcies a tu, Pep, que has fet molta... Bueno, no?, d'ensenyar-nos a treure doncs, parts diferents al porc, no? I hi ha la llata, que la llata de porc la gent com a vegades no la coneix, no? I quan tu l'expliques és una part molt tendra, que es pot rostir com amb bolets, bueno, és una part que és com una llenga petita, doncs, que està davant, no?, de l'espatlla, i la desfem, la lliguem i és la llata de porc. La llata de porc a vegades la gent no la coneix, i quan tu l'expliques i la clienta se l'emporta i torna, ja sempre més demana llata. Per què? Perquè és una part, doncs, molt i molt tendra, molt gustosa, i ara, doncs, bueno, des de, ja t'ho dic, d'un temps cap aquí, la llata de la setmana doncs no pot faltar. Hi ha de ser-hi el taulell, perquè si no la gent doncs, te la demana i l'has de tenir. Clar, tenim per una banda l'espatlla, però tenim la part de la cuixa, que també la cuixa és magres nobles, però no sé si en traiem alguna peça per fer alguna cosa de la part de la carn crua. Nosaltres a casa, de la part del pernil, agafem la culata per fer baiona. Pot ser baiona de coll o pot ser baiona de culata, no? De fet, abans en dèiem pernilat de pobre a casa. La gent, bueno, la paraula ja ho diu, que no tenia molts de pempis, doncs, en vez de buscar un pernil enter que era més car, doncs agafava una baiona
una baiona de pernil, i encara l'anem fent. Una baiona de pernil, Fermí, o del Coll, que no té res a veure amb el pernil de Baiona, que això és una altra cosa, això que fan a França. Sí, és completament diferent, Nosaltres aquesta part de la culata l'agafem, la desfem, salpebrem, la deixem 5 dies en sal i pebre, llavors la rentem un xic i l'embutxem. I el fet d'aquest d'embutxar-la fa que canviï el gust. O sigui, és un pernil, però en canvi el gust no és de pernil. No és del pernil típic, no és assecat a fora, sinó que és assecat intern amb tripa i això fa que agafi un altre gust. Que tingui un altre gust que és fantàstic també per menjar sola com per cuinar. Escolteu, ens queden 2 grans peces. Una és, podríem dir, la ventresca, no? La ventresca i la cansalada grassa. Doncs aquí, aquesta comarca de Ventresca i cansalada grassa, també se'n ven molta, perquè la ventresca la podem salar, sal i pebre, la podem fer a la brasa, la podem fer, que hi ha llocs que en diuen la xulla, no? La xulla, la panxeta, la ventresca, doncs la veritat que el gust que té la panxeta doncs és un gust diferent que té les altres parts del porc, no? I una panxeta amb sal i pebre salada, això és brutal, i la podem fer servir doncs, per tot, per menjar crua, per ficar-la doncs, amb els fesols, Sant de Pau, ficar-los doncs, amb altres productes, no? I la veritat que doncs, també se'n ven molta. I la cansalada grassa també, a vegades també parles amb diferents carnissers d'altres comarques i ostres, et diuen, Déu-n'hi-do, no?, la cansalada que es ven, i aquí sí, que és un lloc de comarca que encara tot això del porc la gent el valora molt i jo sempre dic, hem après d'aquests clients que cada dia venen al mercat i defensen aquest producte i que nosaltres doncs, anem creixent i anem preparant aquests productes que no els perdem mai. Havia parlat del costelló, però jo crec que té una menció especial, una peça del porc, que són els llardons de la Mocada, Fermí. Mireu, aquí a la Garrotxa en mengem molts. Has de pensar que nosaltres a casa, més a l'hivern encara, però que també ara, doncs podem arribar a fer 80-90 quilos de llardons i ens els cuspim. I, per exemple, quan fem el dijous llarder és extraordinari. Aquest any vàrem vendre 80 quilos de llardons en un dia. En un dia. Però escolta'm, Fermí, expliquem-ho bé, perquè la gent de Catalunya que ens escolti, això quan diem llardons no volem dir aquells llardons prensats, Què són els llardons a la Mocada? Bueno, els llardons de la Mocada és el que aguanta la tripa. O sigui, la tripa va enganxada amb una mena de greix, que és com un reservori. Si el porc és gras i menja fort, el llardó és més gruixut i més ample, i si el porc passa gana, el llardó enflaqueix un xic. Llavors s'agafa aquesta part, es talla, se renta ben neta, i es cou amb el seu suc. O sigui, es fica dintre una cassola o una olla, i el anem remenant amb foc lent a sota, i no es pot parar de remenar. I quan nosaltres tenim en l'olla i tenim uns foradets a uns 2 dits, i llavors el mateix greix, el sobrant surt per allà. Per tant, aquests llardons nostres no són tan greixosos com els típics que fan a Barcelona, que són prensats. I els comem més, fan crac. Quina delícia. Escolteu-me, Jordi, Fermí, estaria tota l'estona parlant amb vosaltres, però sabeu què passa? Que he quedat amb una persona que té una història fantàstica i que ens explicarà com un producte del mercat acaba a dins d'un pot. I és que amb el mercat de Catalunya sempre passen coses i ara ens n'anem a veure amb Miquel Fluvià, que té una història bonica. Jordi, Fermí, us deixo, que teniu gent a la parada. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a tots. Doncs vinga, a veure aquí en Miquel Fluvià, que ja el tenim per aquí, mira. Miquel, bon dia. Hola, molt bon dia. Escolta, tu també aquí al mercat, Aquí al mercat, està clar. Què hi fa una persona que ve del món de les òptiques, de les ulleres, a dins un mercat, amputant el territori del propi mercat? Bueno, això és una història una mica llargueta i la podem resumir ràpid. Jo tota la meva vida professional l'he dedicat doncs, al món, com has dit, al món de l'òptica, però a part d'això tots tenim una vida personal, no? I la vida personal sempre m'ha agradat molt el món de la gastronomia. Degut a això, suposo, també tinc 2 fills i un d'ells doncs, es va dedicar doncs, això, a la gastronomia i és cuiner, no? I conjuntament amb ell doncs, van dir, doncs, guaita,
doncs per què no fem un restaurant? Per què no muntem un restaurant? Que era una cosa que sempre doncs, també m'havia fet gràcia i il·lusió. Vàrem fer un restaurant, però llavors va venir una cosa que tots coneixem que es diu la Covid, no? I la Covid va fer una transformació en el món de la restauració, en tots els aspectes, amb moltes coses i que encara avui dia encara els estem visquent, no? Tothom que hagi viscut una mica els restaurants com eren abans del 2020 i com són avui dia el 2024, veurà que han canviat moltes coses. Una de les més característiques són els horaris, no? Que hi ha hagut una remodelació d'horaris brutal i llavors també hi ha hagut molts de restaurants que han tancat, van tancar en el seu moment. I nosaltres vam ser un d'aquests, vàrem tenir, doncs, a la Covid ens va afectar profundament i vàrem dir, ostres, aquesta és la nostra i fem un canvi total i anem a... És a dir, teníem la cuina, teníem l'obrador, teníem l'espai per poder cuinar, i diu, per què no elaborem uns productes, unes conserves, però entenguent el sentit bo de les conserves. Les conserves tenen aquella connotació una mica negativa, com si el tema industrial, no? Diu, no, la cuina continua sent una cuina, com una cuina d'una casa, però una miqueta més gran. Clar, és que és molt curiós, Miquel, perquè quan un compra una llauna en un supermercat pensa que allò és una conserva, precisament dius, una qualitat mitja, però en canvi arriba l'estiu i molta gent fa melmelades a casa que no deixa de ser una conserva. I tu podries dir que el que fas és això que avui en dia hi ha molta gent que en diu conserves gourmet, no? Exacte, conserves gourmet, que molta gent, com bé has dit, ho fan a casa seu, no? Moltes vegades marmelades, tipus de conserves que no necessiten que amb una pasteurització en fas prou i que per a l'acidesa que tenen doncs, permet la seva conservació, no? Però hi ha tota una altra part de conserves en què ja no és tan senzill, no? A la que comencem a parlar de productes animals, peixos i carns, com per exemple fa un moment estaves parlant amb els carnissers d'aquí a la plaça del porc, això ja vol una esterilització molt més important i fer aquestes conserves a nivell casolà seria molt més perillós, i això és el que estem fent nosaltres, però a través de què? Amb una gran garantia sanitària, a través d'un esterilitzador. Nosaltres tenim un esterilitzador i l'esterilitzador dona la garantia sanitària al 100% de que el producte que estàs fent, sense ficar-hi ni additius ni conservants ni absolutament res, sent un producte totalment natural, doncs té la garantia sanitària de que allò no et farà mal i tu podràs menjar, no? Per dir-ho en poques paraules, quan una casa ara a l'estiu agafa i fa una melmelada i la posa en un pot i allò que diuen l'esterilitza, tècnicament no l'esterilitza, no? Perquè el que fan és pasteuritzar. És a dir, la pasteurització és fer un bany maria en què el cor de producte arriba als 72-75 graus i l'esterilització estem parlant d'entre els 100 i 125, no? Exacte. Al voltant podríem parlar de 100 i 121 graus. És a dir, per sota, també es pot fer a 114, 115, però això ja serien temes tècnics, no? Però què passa? Un pot tancat hermèticament, quan passa dels 100 graus, el producte es dilata i explota. És a dir, que això amb un forn d'una casa és impossible. Amb un bany maria, amb un pot tancat, també seria impossible fer. És a dir, ho trencaríem tot. I llavors l'esterilitzador el que et permet arribar a aquestes temperatures, i llavors és un aparell que fa unes contrapressions que permet que els pots no es trenquin i puguis arribar a l'esterilització i allò que deia abans, de que amb una garantia sanitària de que no hi has d'afegir absolutament res perquè el producte sigui totalment sanitàriament, totalment sa i a més i organolèpticament també sigui bo, no? Clar, estava pensant, Miquel, que mira, una de les conserves que es feia abans a pagès era el confitat, no era la tupina. Tu fas la tupina, però podríem dir del segle XXI. Correcte. Això, per exemple, quan es feia la matança del porc, una de les poques conserves que es feien a casa, excepte les verdures, les marmelades i tot això, era el tupí de porc, el tupí de costelló de porc, no? I era un confitat que es feia amb un recipient en què s'hi ficava el greix del porc i a la llar de foc, a baixa temperatura, allò es confitava i es podia guardar uns mesos. Era com els embotits,
un sistema doncs, per passar l'hivern i poder passar doncs, la temporada en què hi havia pocs aliments. No? Això només es feia a les cases de pagès que tenien porcs i podien fer aquesta activitat. Era un producte que no es venia als mercats, no es venia a fora de les masies, era de consum propi a la pròpia masia. No? Nosaltres ara fem això, en lloc d'un tupí de fang, doncs fem servir un pot de vidre, no? Però, i ajudats amb l'esterilitzador, fem exactament el mateix procés i fem un petit canvi de salut, que fem servir oli d'oliva verge extra En lloc del llar de porc. en lloc de la llar de porc, però al final el resultat és exactament el mateix resultat, amb un avantatge, que antigament, quan passaven els mesos, allò rancejava, no? Era inevitable, no? En canvi, avui dia, al fer l'esterilització, doncs poden passar mesos i mesos i fins a 18 mesos de temps, que és el que et dona sanitàriament doncs, la reglamentació de que allò està controlat sanitàriament, doncs que el producte està inalterable, perfecte, i tens un costelló de porc de primera categoria llest per poder menjar. Hem començat parlant del porc, del morro fins a la cua i hem acabat parlant del porc a dins d'un pot i mai més ben dit, perquè els mercats de Catalunya, els mercats de casa nostra, a part, diguem-ne, de tradició i de producte, també hi ha una cosa que és la innovació, Miquel, que això és el futur, present i futur, no? Present i futur, i sense marxar d'allò que diuen sempre del quilòmetre zero, no? He sentit abans que parlaves, el tenia aquí al costat, en Jordi, doncs que parlava doncs, dels 3 quilòmetres, no? Doncs al final també és això, estem dintre aquests 3 quilòmetres, perquè el costelló de porc que fem servir és el costelló de porc de la plaça Mercat d'Olot, és el costelló de porc d'aquest porc d'Uroc ben alimentat i que al final doncs, pots treure fem servir el nom, un tupí de costelló, però de primera divisió. Per què? Perquè al final és producte. El producte és de primera divisió, és un producte de gran qualitat, molt ben criat i ficat amb amor a darrere, i els resultats realment són espectaculars. Escolta, tu tens el costelló, jo vaig a buscar 4 fesols de Santa Pau, fotem aquí un saltejadet per dinar, què et sembla? Insuperable, és a dir, una de les grans utilitats que té el costelló de porc, i això és històric, s'ha fet durant moltes generacions, és saltejar uns fesols en costelló, evidentment a la Garrotxa que siguin de Santa Pau, i ja, en fi, no has de córrer gaire més. Ja ho tenim tot. Miquel Fluvià, moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Vaig a buscar els fesols. Productes catalans amb denominació d'origen. Aliments autòctons, excepcionals, únics i oficialment reconeguts per la Unió Europea per la seva alta qualitat. Arrelats a un territori que els proporciona un caràcter específic. Les denominacions d'origen són el resultat de l'estreta relació existent entre el producte, l'entorn geogràfic, el saber fer i el talent humà, amb el suport de la Generalitat de Catalunya.